Uau. Sí, aquests cels poden ser... Mireu el vidre! Pot ser més bonic. Sí, no sé si sóc l'única que aquestes coses m'alegren els dies. És que mireu, que bonic! Bon dilluns. Bueno, us dic bon dilluns perquè espero que tots estigueu tenint molt bon dilluns. El meu està sent molt difícil. He xafat una caca. Sí, qué asco, per favor. Però luego és que el salmo està a 9,5 € el quilo. Algo bo ha de tindre. Però tener una cara no està sent un dia gens de fàcil, però vull intentar gravar, vull intentar ensenyar-vos tant els dies bons com els dies dolents. Això no vol dir que sempre us grava, perquè pues, segons el dia i la situació potser no ho faig, però m'acaba de passar una cosa molt graciosa i la vull compartir i que la meva cara sigui una caca. Vaig ficar la rentadora, bueno, he ficat 2 rentadores aquesta setmana passada. La primera rentadora que vaig ficar me va sortir un mitjó sol, sense parella, quan vaig estendre la roba. I porto una setmana buscant el mitjó i com que tinc la sudadera nova, vale, com que tinc aquesta sudadera nova, que és la de la Soy mi propia musa, que m'encanta, aquests dies m'he estat ficant aquesta en lloc d'aquesta, d'Admai, que és la que quasi sempre me veieu perquè m'encanta. I llavors, com que aquesta no me la ficava, avui és el primer dia que me la fico i d'aquesta màniga ha sortit la parella del mitjó. No perquè jo el fiqués a la rentadora, pues se va embolicar i a l'estendre no me'n vaig donar compte. I l'anècdota no és només això, és que ara he perdut la tovallola del gimnàs. No sé on és. Si la segona rentadora van ser llençols i coses del gimnàs i jo faig servir 3 tovalloles, la de la dutxa, una petita pel cap, per la dutxa, i la que fico, la que fico als bancs, pues aquesta no la trobo. I jo divendres estic segura que la vaig agafar de boxeig. No sé on és. O sigui, ni idea. Sortirà dins d'algun jersei. Mireu-la. Vine. Corre. Preciosa. És que és l'alegria de la casa. Ui. No me queixaré. Hem pujat quantitats i això és el meu berenar. És que sembla un dinar. Tinc aquí llum, crema de anacardo i el huevito. No tinc ganes. He fet molta feina ja. No sé si sentireu alguna cosa. He fet molta feina. Bastante. No tinc ganes de treballar. Però vull ser arcane, tio. Estar ara mateix com ella està. Tindré la seva vida, literalment. Però bueno, faig el passeïto. I ara continuo amb la feina. Pot ser més bonica. Com espera que me fica el sopar. Ay, cosita. Canal de César Blue y este es el capítulo número 5 de mis crónicas gastronómicas de la Nacional 6. Hoy voy a comer en el restaurante. Que es una mezcla muy loca. Què fas? Què fas? No sabeu lo bona que queda la bolognesa així. I ja està el bitxo aquí també. Fa cara de pena perquè ni dona. Mira. Què vols? Ja sé el que vols. Està boníssima. I jo abans odiava com trobar trossets, sobretot de ceba, o sigui, era com menys a la truita. Soc team truita de patates amb ceba, òbvio, però menys a la truita abans odiava trobar el tros de ceba i des que faig la bolognesa així, que m'encanta. I noto un munt el sabor de cada cosa que hi fico. És una fantasia. I un truco que jo faig és primer com a que potxo la ceba i ens afegeixo l'api i la pastanaga i quan tot està com a dauradet, abans de ficar la carn hi fico una mica de caldo de verdures i agafa tot el gust i la pastanaga no sé què com més todeta, està brutal. I ens fico la vedella i fico una mica d'espècies de mediterrani, de verdures del mediterrani o alguna cosa així, crec que es diuen de Just Spice, i ho emplato amb els macarrons o els espaguetis o què faci. Està boníssim. Què em vols? Ja sé què em vols. És que ets el que no hi ha, ets un bitxo. Lo que fas per menjar. Lo que fas per menjar.
Preciosa. Bellísima. Ole! Crec que aquest vídeo serà un drama. M'hi trobo fatal. No lo següent. Sí que esta nit m'ha vingut la regla. Super forta. O sigui, he passat super mala nit. Al matí encara ho he mig suportat i ara a la tarda, o sigui, estic anant caiguda lliure, em picat i jo que sé, no hi ha res a sota. Estic fatal. Hasta m'agafa fred del mal que tinc a la panxa i hasta la lumbar. O sigui, me passa cap a darrere. Feia dies, feia anys que no ho passava tan malament. Però el que té prendre les pastilles i deixar-les. Bueno, sí, he anat al gimnàs. No sé què faré perquè ahir no hi vaig anar. Ahir vaig tindre un dia molt de bajón i no vaig anar al gimnàs. I avui volia anar a fer cames, però ni de conya faig cames. Crec que provaré de fer algo d'ombro. Però és que em trobo fatal. Però fatal. Però bueno, aquí estem. Estic per tornar cap a casa, us ho juro. Que horrible. A punt de ser dietista! Amada per les pràctiques. A bebè i els seus desastres de ficar ordre tot això. Què passa? Però abans us faré actualització de com està tot. Ahir me vaig marejar i tot, del mal de la regla, us ho juro. O sigui, esta nit, ahir va ser molt guai, però va ser algo molt personal i no ho vaig voler gravar. O sigui, tal qual, jo soc molt sincera, perquè penso que hi ha coses que han de ser nostres i que m'encanta compartir coses amb vosaltres, però bueno, que hi ha coses que seran meves i me les vull quedar. Jo no vaig fer ni fotos ni vaig gravar res, zero, perquè vull que siguin moments meus i del Roger i totalment nostres. Van tenir una cita de Sant Valentí perquè avui ell no hi és i llavors ho vam celebrar ahir i aquest matí vam fer el sopar amb una copeta de vi. Va ser molt xulo, molt i ens ho mereixia moltíssim i me va fer molt feliç, però vam estar aquí a taula parlant i tal una bona estona i al final no m'aguantava de mal. I li vaig dir, Roger, és que me fa molt mal. I teníem culant de postre i me fa anem a la cuina, jo preparo el culant i et prens un ibuprofeno o algo. I està tan apurada, és que mai... O sigui, jo potser em prenc un ibuprofeno a l'any o ni eso. Però està tan apurada que li vaig dir, vale, sí. I m'està buscant l'ibuprofeno, jo em començo a marejar del mal que em feia la regla i vaig corrent al sofà i el Roger, Anna, estàs bé? I jo, no, és que estic marejada. I bueno, amb l'ibuprofeno superbé, he pogut dormir tot i avui me noto molt bé, o sigui, ara ja no tinc efectes d'ibuprofeno i noto que és apuntant, però no el dolor d'ahir. O sigui, avui puc fer bé normal, inclús els ànims ja sempre que estic millor. Hem menjat xurros per esforçar. És que vaig decidir, tio, me la pele el paper, me la pele tot, vull cuidar-nos aquests dies i ha sigut com més de desconnexió, ho necessitava. I això va ser lo d'ahir. Vaig fer algo d'ombra, avui faré cames i me quedo boxeig i poqueta cosa més. I bueno, el que queda de Sant Valentí ho passarem l'Arcana i jo juntetes, que també ens ho mereixem i no sé, estic contenta. Me va superbé la teràpia, m'encanta la teràpia, em va molt bé, me dona molt poder personal, me sento superbé i estic notant que ficar límits és molt bonic realment. O sigui, és una cosa que fa molta por a tothom, però és molt bonic. I ja està, això és el dia d'avui. Aquí. Cani! Ara! Que guapa! Que mono! Hola! Això no és normal! Arcani! És una malcriada. Espera't! I ansiosa. Molt bé! I el meu bocadillo de truita. Amb iogurtito. Ah!
Ja som a caseta. Ara fem cafecito. Després de fer unes fotos que us ensenyaré, perquè són unes coses d'una amiga. Me dutxaré, que porto tot el matí amb el col·làgen al cabell, per les puntes, perquè les tenia molt mal. I després crec que farem tarda de cine, així del chill, tranquil·letes, que hem caminat molt. Són les 2, crec, 2:15, i ja portem més de 10.000 passos, així que avui ja podem dir que hem complert. He de fer les fotos amb aquests olis, que per cert estan boníssims. Això és xocolata, també hi ha sabó aquí, i els olis aquests, bueno, per allà en tinc més, que els fa una amiga, i ara crec que ho farà web, me sembla que encara no la té, i llavors començar a fer foto de producte per la seva web, però us deixaré el seu Instagram a baix, perquè per allà també ho podeu comprar i tot, i la veritat és que ho fa molt bé.